Bueno, anem a celebrar un 50 tall molt orgullosos de la gent que des del primer dia està donant suport, molt orgullosos de que en cap moment s'ha canviat el discurs, continuem tenint les idees clares i avui més que mai este 150 tall és per a lluitar perquè la 340 sigui una carretera en condicions, una carretera que no es faci en aquestes 11 rotondes que estan projectades i que la gent del territori i que de fora del nostre territori se'n donen compte que van a fer algo que no existeix a cap lloc. És destrossar en premeditació una carretera justificant els accidents que hi ha hagut. Això no dona la solució als accidents, això el que està fent és destrossar un territori que es veu coartat, se veu tallat per la mancança d'infraestructures. Ens estan fent cada vegada més mal i això diem que no. La societat diu que no, que se'n doni en compte. La idea d'anar en carros i anar a peu és per a demostrar que estan passant els anys però el territori continua allà baix. Moltes vegades és que se'n foten de nosaltres i es pensen que som el pagès. El pagès que encara anem en carro. El pagès que encara anem en carro li diem a tot este món polític que no mos representa, que ja n'hi ha prou de fer hipocresies i vendre la burra. Que no estan defensant els interessos de la gent del carrer, sinó que estan defensant interessos econòmics, empreses que estan guanyant molts de calés a costelles de que molta gent ha perdut la vida i això és el que nosaltres lluitem. Lluitem perquè se n'entenguin d'una vegada que només volen privatitzar la carretera. Volen fer un impost i això és el que nosaltres diem no, no a tot això. Volem tindre unes vies gratuïtes i que la gent s'hi pugui manejar amb dignitat. Som catalans també, ens hi mereixem. Quants de carrils hi ha a l'entrada de Barcelona? També estem a l'estat espanyol. El que anem a treballar és conjuntament en tots els moviments d'autopistes per poder parar aquesta aberració que es diu Eurovinyeta, i se diu també un peatge tou, també es diu pagar per usar, qualsevol paraula és aberrant per a unes persones que aquí en els nostres municipis, menys, si no recordo malament, 12 dels 20 municipis que tenen la renta per càpita més baixa són del nostre territori. I això, a pagar per anar-me'n a treballar fora no pot ser. Una doble pregunta, diguéssim. La primera part seria la proposta de bonificació al 35% als vehicles pesants i gratuïtat per al tràfic intern és real? O sigui, la teniu sobre la taula, aquesta proposta? Dir-vos que nosaltres no acceptem una taula de mobilitat que no tingui un moviment veïnal que està implicat gratuïtament i dient la realitat de les coses. O sigui, si es fa una taula i no estem representats allí, no podem ser nosaltres presents, nosaltres no acceptem res de tot això. I aquests moviments de bonificacions pels vehicles que els camions pesats, els vehicles pesats ja han dit que no, això és el model Girona que l'única que ha beneficiat ha sigut Abertis. Ja n'hi ha prou, no?, de beneficiar-la, l'empresa privada. Perquè no beneficiem ja al ciutadà que està fart de pagar. Ja n'hi ha prou. Des de l'any 98 s'ha renovat 3 vegades la concessió sense sortir a concurs. Algú hi tindria que caure la cara de vergonya. Però acceptaríeu, en tot cas, aquesta proposta de gratuïtat només per al tràfic intern? A veure, nosaltres sempre direm que el pas és de tots. Ja n'hi ha prou. Els peatges a la sombra no els estan pagant nosaltres a altres llocs i està circulant allí la gent gratuïtament i paguem nosaltres. Que aixequen la barrera d'una vegada, ja n'hi ha prou. Però estem gastant mils de milions d'euros en la línia 9 del metro de Barcelona i mai en la vida circularem per allí. Però nosaltres també la paguem. Algú d'allà paga alguna cosa d'aquí? Algú de Madrid paga alguna cosa d'aquí? I penso que no. Ja n'hi ha prou. Us sentiu recolzat per la classe política en aquest cas de l'Ebre? La classe política ens diu una cosa i la realitat és que continuem igual. Nosaltres tornem a tallar la carretera, tornem a sortir i no volem tallar-la. Nosaltres el que la volem és digna, sobretot que parin les 11 rotondes. Això és una vergonya pel territori. Això farà que cap municipi d'aquí es comenci a poder tindre empreses que es puguin implantar. No hi ha cap empresa que s'implanti a un lloc on no tingui bones vies de comunicació. I no existeix. I la prova la teniu. Valls és un lloc on s'està fent un polígono en condicions. I allí s'ha augmentat, s'ha fet una doble via que la velocitat és de 120. S'ha augmentat de 100 a 120. Aquí s'ha baixat a 80. Per algo serà, no? Ara mateix està unit el moviment veïnal de l'Ebre en Camp de Tarragona? El món veïnal, nosaltres vam créixer i nosaltres el que hem anat manejant és des de l'Hospitalet fins a Alacant. S'acaba el 2019. Nosaltres, la nostra preferència ara és aquesta,
Nosaltres, això s'acaba ara. Nosaltres ara hem de salvar el nostre cul. Del nostre cul ningú se'n recorda. La pregunta nostra és, los del Camp de Tarragona s'han ficat en contacte mai amb nosaltres? Nosaltres hem de lluitar pels nostres veïns. El que ens hem tingut que unir són en els veïns nostres de Vinaròs, de Benicarló, perquè tenen la mateixa problemàtica que nosaltres. Ja n'hi ha prou, ja. I sobretot que s'investiguin les denúncies que han fet. Això seria important. Allà tindrem Sarsuela, avui. Allà. Ah, no, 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 no,